I jo també ho necessito, de rebote. Uau. Madre mía. Toma. Es trenquen les pedres, tu. ¿Las pedras? Y yo también tranco. Toma ya. Hòstia, gràcies. No, ja res. Vale, problema. Jo crec que si em fico dintre la rentadora i poso a centrifugar, podré fer una siesta, després d'això. Me cago en Déu, com va parir. De sobre entren els arbres per aquí a la finestra. Para. No sé què. Para. Vale.